La creu de la Trinitat Nova. La història de la creu de la Trinitat Nova es remunta als anys 50. En aquell temps, la Trinitat Nova no tenia cap església. Els veïns havien d'anar a missa a la Trinitat Vella o a Santa Engràcia, travessant descampats polsegosos o enfangats els dies de pluja. L'any 1959 va arribar al barri mossèn Armengol i va decidir transformar un local comercial en l'església de Sant Josep Obrer. Era un espai petit, però suficient per les celebracions dels dies feiners. En canvi, els diumenges no podia albergar tots els fidels, així que les misses s'havien de fer al carrer i s'havia de traslladar l'altar a la porta de la botiga. Els veïns seguien la missa drets al carrer, ja que no hi havia bancs. Un escolar s'encarregava de passar pel barri tocant una campana per avisar de l'inici de la missa. Finalment, es va construir un barracó al juliol del 1960. L'altar es va col·locar en un dels angles de la cruïlla del carrer de Palamós, amb la via Favència, per no obstaculitzar el pas dels vianants i els vehicles. En aquest indret enjardinat, encara perdura la creu de ferro de l'altar, que forma part de la història del barri i del naixement de la parròquia.